Figueres també ha volgut retre el seu homenatge a Muriel Casals. El dimecres 17 de febrer a les 7 de la tarda, més d'un centenar de persones s'han reunit a la plaça de l'Ajuntament responent a la convocatòria d'Òmnium a l'Empordà. Després de guardar un minut de silenci, s'han llegit poemes i textos dedicats a la que va ser presidenta d'Òmnium i diputada del Parlament de Catalunya per Junts pel Sí. La Muriel sempre ha estat sempre una dona forta, valenta, de pensament lliure, vehement fins i tot quan calia. Una dona que ens ha ensenyat a fer servir les paraules per explicar-nos més bé. Tal com vas dir, nosaltres som el somni, culminarem el somni amb un somriure, amb perseverança i fermesa, però amb un somriure. Ho farem per tu i per tots els que no ho haureu pogut gaudir. Gràcies, Muriel, i fins sempre. Muriel, ens has deixat just el tram final, quan ja falten pocs mesos per aconseguir allò pel que tu vas lluitar incansablement, la llibertat del nostre país. El teu exemple ens incentiva a no defallir, a continuar en el camí encetat, que vam iniciar amb força i en el qual ja no farem marxa enrere. Perquè, com tu vas dir, convençuda de la impossible relació amb Espanya, Catalunya ha arribat a un punt de no retorn amb la seva relació amb l'Estat. El cant de l'enyor de Lluís Llach amb la violoncel·lista Isabel Prats i els Segadors han posat el punt de cloenda d'aquest acte. Òmnium disposa en el seu local del carrer Pep Ventura de Figueres un quadern de record a Muriel Casals perquè els empordanesos hi puguin expressar el seu condol. Recordem que aquest local va ser inaugurat precisament per Muriel Casals el 25 de maig de l'any 2013.